Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Pobla del Duc, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Condicionar molt el pressupost d'un any, però realment tinc que atendre-lo perquè està complicat.
que voldria quizás, fer algunes preguntes respecte al pressupost, les ha comparat respecte a l'interior, i hi ha algunes partides que m'agradaria saber les diferències que me pareixen un poquet. Per exemple, la de serveis d'alcantarillat, el pressupost de l'any passat estava en 44.000 euros, el guany està en 70.000. T'ha comentat que s'ha fet en funció de preguntar no del pressupost legal. Sí, però vull dir les diferències perquè... La fe realment és, com volem distinguir dues partides, ampliades partides, que no és sí, però aquesta partida és la mateixa. No vaig a... Vaig a fer referència a algunes partides més que res per conèixer si realment el... De altres formes, comentar-te la informació que en les comissions, ja en les comissions que hem fet han tenido a este pleno i durant tota la setmana, aquest tipus de coses concretes o de poder més enllà de les humanes de si està fet un interès, bàsicament pregunten no per un interès personal, sinó perquè al final això és de domini públic, els pressupostos són els diners de la gent, jo crec que la gent no li sabrà mal que sàpien en què es gasten els diners en certes partits pressupostaris, per preguntar respecte a això no, crec que és un problema. Per exemple... Sí, però per voldria saber l'increment... I després ingressa la conselleria. Sí, són quasi 30.000 euros més, o... Que realment són, entenc que això és tot gasto de gestió i de més, però són, però és un interès que m'agradaria resoldre. Després, per exemple, el lloguer de locals municipals en respecte als apartaments s'ha incrementat també. Tot, s'ha incrementat en 2.000 euros, tenen unes perspectives optimistes. A Benidorm, a l'Estatut... Vale. Després també, respecte a les retribucions del personal directiu, me va comentar en la comissió que s'ha fet una distinció, no? Entre el sou... Que cobren, tenia la pressupostat per als regidors, sí. La pressupostat per a l'alcaldia. Vale? Ah, sí. En aquest cas, també, en el part de discussió, queda clar, sobre la mateixa que tenia el passat, en què els regidors cobren per la dedicació, exactament el que vale, s'ha entès durant l'any del siglo XXII. Sí, respecte a aquest punt, volia preguntar, perquè la quantia de l'alcaldia és pràcticament la mateixa, però ha sigut un increment de l'IPC, però com s'incluís així una partida de regidors per compensar la de dietes, aquesta partida consta de 9.000 euros, vale? I l'any passat, respecte, o sigui, en la partida en què estava inclòs això, ficava 10.200 euros. Vull dir, esperen gastar menys diners en... Després, hi ha una partida pressupostària que és actuacions complementàries. Posa el COF general, m'agradaria saber si es refereix al Covid o... Això és una partida deixada, que tenen això. Perquè no sabem molt bé si hem de seguir el tema del Covid o no, o podem estar per a tot això. També hi ha un moment després de precaució. Vale. Crec, bueno, no tinc així del tot clar, però crec que s'ha implementat en 5.000 euros aquesta partida. Però el que veig és que crec que és lògic, s'ha tingut en compte l'increment del preu de la llum i el de combustible, però el de la llum no, perquè la partida de l'enllumenat públic es manté respecte a l'any anterior, són 44.000 euros, ell tenim una tarifa plana respecte a... El que hem comentat és que el que hem fet ahir és per final molt bé cada punt de col·lecció. Per veure que algú que se'n pot incorporar molt bé. De fet, una cosa molt important també és que l'any passat, que no ho hem de fer, estem fent en aquest pressupost un reconeixement de crèdit de 32.000 euros per excés de cost del lloc de l'interior. Bàsicament és això. Sí, perquè la situació per desgràcia va fer això. Partida per partida, punt per punt, intentar ajustar-lo a el que esperem que sigui la partida. A més de veres, s'espera una pujació, una estabilització. També n'hi ha, respecte a transferències corrents i demés, n'hi ha dos partides, una que és la quota ordinària de la comunitat, que també s'ha de incrementar, estava l'any passat en 13.600 i ara estan de 7.200. I després un apartat que fica en una web.
Quota recollida fem en comunitat i deu d'estori i la de sentència refisa en comunitat. I això no estava. Això és un tot pot ser per fer de la comunitat, però jo crec que s'ha fet de reals. Vale. Per fer de la de la comunitat. Vale. De les serveis socials s'ha incrementat també, crec. No, a través. S'ha reduït. A través dels serveis socials estava l'any passat en 26.000 i està en 10.000.
expresiones, el abuelo, que era como que supongo, 2022. ¿Pasemos al punto? Señor alcalde. Yo podría matizar la expresión del grupo de compromiso. Es donada porque yo he tenido un taxi no más para que no me llegue y para que siga la personalidad. Total. Lo que quería es que tú vas a ver de posesión y que un taxi de la documentación que me encargo de esta condición de ti, a partir de la documentación de la transacción. Sí. Esto también igual que la documentación siguiente. Vamos. El punto 6, que estoy parado, es que el hecho de que lleve el pago y sustituye. ¿Vale? En este caso, tengo que la propuesta que llega a la de la batería, ¿vale? Tengo ahí también que ya se ha presentado. Va a entrar, no recuerdo mal, a principios de febrero, con la provincia de la alcaldía, demandando que se puso un bando que debía presentarse para ser juicio de pago, ¿vale? Y la propuesta que hacen es nominar como juicio de pago titular a María Dolores Cortell, a Alonso Cortell, y con mayor de sustitut, lo digo un par de cosas, ¿vale? Entonces, la FED les tiene en costa todos esos currículos con el personal de cada uno, ¿vale? Y básicamente es la propuesta que hacen desde las ideas de la UNED. Ahí está la línea de la palabra. ¿Algún comentario? Sí, bueno, dice que el Partido Popular votará a favor de, del nombramiento de. Estem anem a votar a favor del de nomenament de Maria Dolores com a jutge de pau. També pues, agrair que s'hagin presentat aquestes persones. Al final és sempre formar part d'aquestes institucions o d'aquests càrrecs a la gent li preocupa i assusta, i, però bueno, sobretot agrair-los i donar-li pues, això, ànims a ella i res. El punt 8 i 9 és l'aprovació, perdó, el tema de l'entrenament. Composició de comissions informatives. Sí, per acord, les comissions informatives i per acord, a l'entrada el senyor Consejal, doncs el dia mirant el caló i la veritat, doncs, si queden igual, però és que més de lo que se trata és de recordar quina era la composició. Era establecer la corte de la composición de la Comisión Informativa General y la Permanente de Contes, que es obligatorio en ser miembros. El presidente es el alcalde, vocals, doña María del Carmen Catalá Soler, doña María Batallé Fenollosa, don José Tomás Soler Fallos, doña Isabel Fallos Miñana, don Oscar Batallé Pla y ahora don José Miguel Villamos Carlos, como representante de compromiso. Y en el caso del Partido Socialista y del Partido Popular, pero cuando fallara, pues la señora Isabel sería sustituta y el resto le dedica esta decisión. ¿Así hay que votar? Sí, pero ¿pues algún voto en contra? ¿Una abstención? Era l'aprovació del pla de temes, del que tenim a prova del grup, i l'aprovació del pla local reduït d'incendis forestals. En principi, anem a presentar aquests dos plans que ja estan redactats, però pareix ser que el divendres baixa la normativa per part del Ministeri de Transició Ecològica, l'Unió Estatal, on bàsicament el que hi ha un article que diu bàsicament que tenen prohibides les que tenen. En aquest punt, la Bogacia de la Generalitat ha demanat un informe per aclarir què vol dir això. Entonces, com no té molt de sentit que m'ho trobem un pla i que siga bàsicament que tenen compte amb la llei estatal, deixarem damunt la taula, no ho podem fer, i quan estigui tot això aclarit i la gent torna a demanar normalitat,
punt 10, que la moció presentada per un socialista, és la condena de les agressions russes a Ucrània. En aquest cas, doncs, la resolució que presenta la moció en referència a la guerra que està patint des de moment d'Ucrània i va ser la part dispositiva perquè se'n sigui un poquet. La part dispositiva és condenar en aquest primer temps l'agressió militar, una agressió militar il·legal, exigir a aquesta Federació Russa que posi fi evidentment a totes les activitats militars d'Ucrània i al Consell Europeu, la Comissió, que dediquen a finançar el finançament pues, de Bulgària, Eslovàquia, Polònia, Hongria, com a reforçar les seues fronteres. ¿Vale? Instar els Estats membres que anirixen el Estat Nacional d'Ucrània, però tota la gent acollir-la com estem fent en els pobles, ¿vale? Amb fer les accions per part de la Unió Europea i instar a la Europea, des de les possibilitats, a que restringisca la importació de béns d'exportació russa. I donar suport al Consell Valencià per convertir la Unió Valenciana en un model humanitari. Bàsicament, la moció està dit és això, que el pare està agarrat a la fratricida, que no va servir per res, i que vol estar afectant a tot el seu de manera directa, indirecta, i ara i ara. Algun comentari? Sí. Bueno, en primer lloc, lamentar que quina que està vist que hi aquesta situació, nosaltres no, però ens pillem al prop i les conseqüències ens afecten també. I també animar la gent. Sé que al principi del conflicte tot el món es va volcar en enviar aliments i tot, l'Ajuntament mateixa va participar en l'organització d'això, però la guerra no s'ha acabat, la gent segueix tenint les necessitats i que no sigui una cosa d'un moment puntual. És el que podem fer des d'ací. Aquesta moció la votarem a favor perquè creiem que és l'adequat, no posicionar-nos en contra del conflicte, però si podem fer un poc més que això, pues, animar la gent que ho faci. Que està aprovada per tots els grups polítics de la Federació Valenciana, bàsicament el que diu és que les confederacions geogràfiques tenen que tenir una millor relació, bàsicament per parlar de l'abundància, en els ajuntaments per tal de deixar-nos protejar totes les causes de rius, tenir una acció directa, tenir una acció directa per això, millorar els punts negres, i augmentar les inspeccions, vull dir, bàsicament és això, és una relació que vol dir fer com a ajuntaments, però una tasca que sí que podem fer és controlar tots els barrancs i no esperar que algú té ja com un barranc perquè se'n fixi, vale, bàsicament és això. I, doncs, i bàsicament és això, una relació més directa, que sigui molt més ràgil amb la Confederació Geogràfica del Júquer i deixem-nos per a ajuntaments que tinguin causes per poder tirar-nos i poder treballar més. En aquesta moció sí que m'agradaria mencionar algunes coses. En primer lloc, recordar que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer està governada, bueno, gestionada pel Partit Socialista, ja que depèn del govern central. És una pena que no se destinen prou recursos a nivell estatal perquè no s'embossen els barrancs i perquè no es tornen de canyes i de fem. Estem d'acord en que els ajuntaments tinguin àmbit d'actuació en aquest sentit, perquè al final són els que més coneixen el terreny i més poden saber pues, el que es comenta, els punts negres i demés, però sí que seria convenient que això no implicara una merma de recursos, en el sentit que suposarà una despesa major a les municipals, que ja n'hem prou limitats en això. Però bé, bueno, que va de aquestes puntualitzacions, és una moció consensual en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i com no n'heu votat a favor. Alguna votació? Algú té en contra? Alguna abstenció?
12. En este caso, no es igual que antes, no hemos presentado el uso de esta, pero es que la federación va a aprobar los tres grupos políticos referente a solicitar a la administración pública una atención más personalizada de servicios públicos per la ciudadanía en general y per la gent gran en particular y a la gent administrativa. Así que la última moción es que cada voto cojará un compromiso tanto desde la entidad bancaria como desde la presidencia pública para facilitar los procedimientos, ¿vale?, que les pueden permitir de la gente mayor, de la discapacidad, intentar entre todos pues, aumentar la atención personalizada, garantir la atención telefónica específica y poner en valor pues, los recursos necesarios para que la gente pueda acceder tanto a las administraciones públicas como bancs, entitats i ajuntaments d'una manera com més directa i de manera com més fàcil. I ficar-nos tots a la de l'institució lliure, bàsicament. Com ho veiem? Sí, nosaltres des del Partit Popular estem el pressupost a favor d'aquesta moció, ja que ens pareix superimportant que les persones grans i les persones amb diversitat funcional estiguin integrades i tinguin un assessorament correcte i digne per a la situació. Bueno, yo desde el compromiso podría decir que la meva compañía va a presentar en el anterior plenario una moción que hablaba también del tema de las personas mayores, de mejorar el tema de las asistencias, bancos y que tenga algunos soletes. Y veis que así vos te he presentado una moción que parla de las personas grandes, de gent gran y de gent gran mayor, para poder facilitar esa atención. Entonces, me gustaría que me dijera usted por qué la moción de la mejora de la atención a las personas mayores que va a presentar la señora Empar Fallos, que va a quedar de acuerdo, que escogería para este plenario, no ha sido ninguna en contra. Para que me contestara a usted, dime qué diferencia hay entre esta moción y esta. No, si no se trata de diferencia, se trata de que si se queda de acuerdo. Si se... Me parece perfecto, pero usted, señor alcalde, usted va a quedar de acuerdo, así lo pueden salir. Están diciendo lo mateix, perfecto, en una moción conjunta, en un uso particular. Y es ampliarse a la empresa pública y yo creo que es muy interesante. Es muy interesante para las mociones conjuntas, en una moción que no va a discutir, ni con los que estén a favor. Ahora, señor alcalde, yo no estoy diciendo que no va a discutir. Yo simplemente estoy diciendo que el acuerdo que se va a hacer así es que lo que se contenía esta moción en compañía de la otra del día de la dona, así. Esta moción va a quedar pendiente y se presenta esta. Y ya está, ya se designa. Aleshores... Aleshores, és la part del plenari que està dins del plenari. No, si jo no vull que se lleve cap. Jo l'únic que vull és que respecten els acords del plenari. Y si usted ha quedado de acuerdo de que tiene que presentar y se moció, ¿con qué no? En el acta está. A ver, estoy hablando de esta moción. Sí. ¿Vale? No de esta. Vale. Esta moción, yo antes, que digo, lo matéis, pincha. Y está mal, pero no tengo que discutir lo que es. No, si yo no pido nadie que discutir, simplemente que le dicta, y usted no me va a aportar esta, sí, cuando no va a repetir. Tengo que lo matéis y lo voces. Vale, correcte. Ja entenc la seva postura. Vostè parla de vostè i l'altre no dona visibilitat. Entenc que així no lleix les coses. Parlem del seu grup polític, parlem del compromís, quan venim a la federació de divisió, mira, jo vull ser aquí més. No estic parlant de compromís, estic parlant d'ací de la Pobla. Com ho ha aprovat aquesta moció? Jo no sé si l'ha aprovat o no l'ha aprovat. Jo no sé si aquesta moció va ser aprovada ací per vostè i el grup polític. Ara fem el retira. Estem, perquè han presentat el sobre, el PP, i compromís la moció de la Federació Valenciana. Compromís per la promesa o no? Compromís per supòs que va votar que sí. Però el que jo li pregunto no és això, senyora alcalde. Jo li pregunto a vostè per què no ha portat aquesta o per què no ha portat per telèfon i l'ha fet a consensuar si vostè creia això. Dic jo. Altra vegada. No hem deixat el bucle. Doncs va, correcte. Ja està com està. ¿Algú hace en contra de esta moción? ¿Alguna abstención? Por lo tanto, se ha aprobado por unanimidad.
Constitución, como se presenta con un compromiso en relación al reconocimiento de la República Árabe, Saharaui Democrática y en solidaridad con el pueblo saharaui. Bueno, en esta moción, con la tingueu, senyor alcalde, no hemos de la paraula. Moltes gràcies. Vale, si el que volíem reivindicar és el reconeixement de la República Àrab Sahrauí, que el govern rectifique la política de donar suport a la proposta d'autonomia del Marroc sobre el Sàhara Occidental, perquè aquesta decisió pot causar problemes en altres països de la zona, com era el cas d'Algèria, principal proveïdor de gas a Espanya. Respecte a la moció de compromís, també ens abstindrem, entre altres coses també per això, perquè és un tema de política exterior, sobretot lamentem la posició del govern d'Espanya, que trenca el consens que s'havia estat tinguent respecte a aquest tema en pràcticament tota la democràcia, i en tota la democràcia, i bàsicament això i les conseqüències que això pot dur. El mateix que has començat a comentar, Josep Miquel d'Argèlia ens està dient que potser no està allà el grifo del gas i demés. Ens preocupa, però creiem que no és el lloc tampoc on debatre. Passem al punt de fracàs de 14, en aquest cas és una moció d'urgència que hem presentat també, aprofitant que el tema del presidi valencià, entenc que el compromís té la proposta. Y referentes de frente al tercer foral. ¿Vale? Básicamente lo que están hablando es que ni hay que solicitar a los parlamentarios el apoyo a tornar a recuperar el tercer foral valenciano. ¿Vale? Es una iniciativa que hemos visto aportar desde la base, de parte de juristas valencianos, así de presentar que alguna moción al respecto de este tema. Y si no recuerdo mal, el día 5 de mayo ni a una especie de convocatoria de manifestación, ¿vale? Y básicamente pues, reforçar el dret valencià en aquest tema, perquè és un tema que portem molt anys a tastar i que és qüestió de tirar-se. Sí, ha de dir que, bueno, sóc regidor, però també sóc membre de l'Associació de Juristes i en aquest cas, pues, ha de dir que és el tracte d'urgència, perquè s'ha de motivar perquè hi ha una concentració ja sigui i, per tant, en la pròpia moció se recolza la concentració i, com bé ha dit l'alcalde, així la cola de ja l'heu aprovat en la passada legislatura, la que demanava que les Corts Valencianes implementaran una proposta perquè se modificara la Constitució i se pogués tornar a legislar el dret valencià, que va legislar durant el període de la reforma de l'Estatut fins al 2016, i en definitiva això. Les Corts ja van fer la proposta de reforma, està en Madrid, està en el Congrés, i això se tindrà que votar sí o sí en breu, i la manifestació, la concentració que té lloc en la plaça Gran Maria de Déu de València el dijous a les 7:30, ara que també aprofitem per convidar a tots els membres de la corporació i a tots els veïns i totes les persones.
persones que s'han volgut sumar, pues tenéis objecte i volem, pues això, agrair el recolzament d'aquest plenari un a un a tots els regidors que suposen que vol votar a favor i imagine. Ho estic agradant. Boig, en contra de l'urgència, abstencions, entenc que l'urgència s'aprova per unanimitat. I ara, boig a favor de la moció presentada, o vot en contra, abstencions, i doncs entenc que s'aprova per unanimitat. Bé, creu que preguntes? Sí. Algun ple o una pregunta? Sí. Bueno, en el pleno de hoy haré tres preguntes y un prec, crec que igual que l'anterior ordinari. En primer lloc, alguns veïns de la Pobla ens han fet saber un poc la seva preocupació respecte a l'estat d'algunes cases del nucli urbà de la Pobla, sobretot del nucli des del centre, vaja. Sobretot, algunes, després de les pluges que han hagut, que han sigut prou importants, hi ha cases en mal estat i hi ha pues, això, feia desprendiment o de façanes o de estetxos. M'agradaria saber, bueno, he vist que en alguns casos l'Ajuntament ha ballat el voltant d'algunes cases, però m'agradaria saber exactament quins són els següents passos o quina és la forma de gestionar, o sea, de procedir de l'Ajuntament en aquests casos. I després, quina és la responsabilitat del propietari en cas que passi alguna cosa? Home, bàsicament, que no apoyem el CUC. No és un tècnic comunista, però en tot l'experiència que tinc, el que es fa és que detecta el problema, en aquest cas, s'ha parlat amb el carrer de Gandia, se detecta el problema, i que se vaya perquè hi ha més incidències, se contacta amb el propietari, en aquest cas, no és el propietari, sinó una persona representa el propietari i s'han anat uns dies, en aquest cas dues setmanes, perquè faci la devolució corresponent. En el cas que no la faci, l'Ajuntament pot declarar la ruïna, fer la devolució per seu compte i passar-la al propietari. Així, en aquest cas, prima realment la seguretat de la llei. Entonces, jo entenc que en aquest cas se va dir per al panel d'arquitectes, se va modelar tota l'estructura, se va dir què és el que hi ha a retirar, què és el que hi ha a reforçar, i en aquest punt estem esperant que s'acabi el panel d'arquitectes, per buscar tota la tramitació que hi ha, i que hi ha un obrer, etcètera, i si en dues setmanes no fa ninguna acció, com la cosa que hi ha de l'any actual. Igual en això, que si hi ha algun altre cas que desconec, si hi ha un altre cas concret, Després un altre tema que exactament no sé com és el cas, però per això ho pregunto, ens han comentat alguns veïns també que s'ha vist que l'Ajuntament ha fet algun tractament herbicida o alguna cosa per la ronda, no suposa que per tema de manteniment i de més, el que ens han fet saber és la seva preocupació perquè, com és, en aquests casos, quan s'ha fet, no s'ha anunciat pel bando, es preocupa quan troben a passejar el gos, si el gos està en contacte amb això, a més, és més que res saber, preguntar si s'ha fet així i proposar que en altres casos que s'anunci pel bando. Suposo que ara la Comissió de Festes estarà organitzant el tema de les festes patronals, que és el primer, pràcticament, que ve, bueno, organitzant la tele primer i alguns actes, a partir d'ara ja la normalitat se veu, però sí que és veritat que la Fira Gastronòmica, que no és molt després que les festes, que és en octubre, en els últims anys s'havia deixat d'organitzar per motius evidents, per el coronavirus,
pero sí que es verdad que nos agradaría saber si se está pensando en recuperarla en One y, bueno, básicamente eso, saber si se está preveniendo eso. Sí, bueno, pues te comento un poquito. Sí, mira, la Frida ya para comenzar, me han contratado es ya un sustituto para hacer homenaje a la Frida, ya están en Les Límites contratados también, están con los espectáculos que se para el dissabte y diumenge pel matí, dissabte pel matí. Y será el tema que trata de salir, dissabte del matí, el diumenge del matí, pero el tema que comentaba es la partida de juventud, pues anirà destinada als joves, als xiquets y serán tallers. Y después el tema de la obertura de la Frida, siempre se contraten los parques sin límites y se donen els stands per a la participació, i després el dissabte per la nit portarà el tributo de Lina Morgan en companyia de Dino Bravo. Uh-huh. Ella s'ha contratat des de fa... Bueno, des que comença el tema de festes, ja... Bueno, pues, dos mesos. No vull dir-te ser el dia, però que sí. I, bueno, que entra per la subvenció del SAT, pues, uh-huh. Que molt bé que per ahí... Vale? Vale, perfecte. Una entitat tenim un... Hi ha una ajuda, vale, i no és... Sí. Que ho he tingut en compte, s'ha d'estar que hemos estado el 30 de septiembre, el 1 y el 2. Vale. Que es usted en tres manos después de este. Sí. De toda forma, el día antes, pues llegaré a Madrid, que es mi comisión de festes a destruir. Estoy convidado, si yo vendré a poner agua a participar en la comisión, y bueno, ya os llegaré con el tema de las festes, de la información, y adelantaré para la firma. Muy bien. Y bueno. Per últim, voldria fer un prec. És una qüestió que fa mesos que s'ha reproduït, però que crec que per part de l'equip de govern no s'ha detectat. Nosaltres no havíem dit res a estar tampoc. En la pàgina web de l'Ajuntament hi ha un apartat... Bueno, en general, la pàgina web de l'Ajuntament pensa que podria estar millor actualitzat, que hi haguera molta més informació. Per exemple, els pressupostos dels anys anteriors no estan accessibles. Nosaltres, bueno, pues perquè els regidors i tal guardem còpia dels anys anteriors i això, però els veïns no saben, no poden consultar fàcilment d'això. Això és un dels temes. I després, per l'altre costat, en l'apartat de corporació municipal, només consten els noms dels membres del Partit Socialista. I m'agradaria, sí, i m'agradaria, sí. Ah, vale. Sí, jo, a veure, pensa que és per el següent motiu, és perquè la pàgina web de l'Ajuntament s'ha actualitzat fa, no sé, un any o uns mesos, i crec que en aquesta actualització hi ha parts de dades que s'han llevat. Per això proposa que se fiqui tot en ordre, entre altres coses, molts regidors, pensant també en la corporació de Josep Miquel, com que va ser recentment, això en dels punts i el rest d'informació, doncs, pressupostos, calendari festiu, calendari d'actes, que la gent pugui consultar-ho. Sé que en Facebook es penja la majoria de coses que es fa de gestió de l'Ajuntament, però a vegades hi ha molt desordenat i es queda molt per cavall i en la pàgina web podria estar molt més accessible. I això és el que i aprofito també crec que és una bona proposta que ens fem una foto de tota la corporació municipal, no sé si estem tots avui, però en el moment en què estem tots en pleno, doncs fer una foto i que la gent sàpiga en festes en què ens ho creus per això. Bueno, i així ja tant fica gaire que jo crec que no que no. Que també en l'anterior plenari se va dir que se portaria la moció de la dona a aquest plenari i no s'ha portat. Aleshores jo li pregunto, senyor alcalde, per què la moció de la dona que se va quedar que se portaria quan no s'ha portat aquest plenari? Normal es que está recuperado en un mundo.
señora regidora la va a entregar en paño, señor alcalde. Señor alcalde, si parlem de l'hora, la gent no ens entendrà. Parle vostè, com vostè digui. Com vostè digui, parlar. Ara m'ha acabat un debat totalment estèril, perquè és totalment estèril, l'alcalde és el que porta la carrera, però... L'alcalde decidís si la porta o no la porta. O si queda... Porta la presidura de la llei. Perfecte, perfecte. Bueno, ara voldria portar a ser plenari una proposta o un prec. Com tots sabem, la Diputació ha concedit a la Pobla del Duc 440.000 euros per al Pla d'Inversió 2022-2023 i des del grup de compromís proposem formar una comissió en la qual estem representats les tres formacions polítiques de l'Ajuntament per elaborar conjuntament aquest pla d'inversions que tots aportem idees sobre quines són les prioritats necessàries d'aquest poble, perquè al cap i al fi, pobles són tots. I ara voldria començar amb el tema de les preguntes. Puc contestar, però? Com? Ah, sí, sí, per supost, per supost que sí. A veure, tu eres membre, si ho he dit, quan ets un altre, ets un grup. Ja està, ja existeix la comissió. Perfecte. Vale. Des del 2019 al 2021, li pregunto, s'han donat subvencions a les entitats culturals i esportives del poble? Quan s'ha preguntat a la frata companya a l'últim plenari, li vaig dir que com volia, que volia, que volia, que volia. Vale? Vale. Vale, no puc contestar a la persona que està, no sé. Com volies, puc dir. Però no pot contestar a una persona que està, és que va fer que sí. Va, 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 perfecte. No té vostè la documentació pertinental per poder contestar. Vale, vale. Després voldria parlar amb la Seguretat Ciutadana, però tinc una pregunta sobre aquest tema. Fa pocs dies l'Ajuntament feia públic un full informatiu en el qual es donaven consells per tindre la nostra casa més segura i així evitar robatoris. Des del grup de Compromís us pareix correcte, i si tu. Però també li faré pel temps que des de Compromís fa molt de temps que hem demanat que reforcin els efectius de la policia local i s'adecuen a les necessitats del poble, perquè som conscients que l'actual plantilla és insuficient. La prova la tinguem en la quantitat de robatoris que hem patit en aquests últims dies. Quants robatoris? Quants? Doncs que jo sàpiga 4 o 5. Si li pareixen a vostè pocs, jo sàpiga. I jo pensé que vostè tindrà més informació. O deu de tindre-la. Després, una altra pregunta és sobre el tema de les càmeres de vigilància. Per què hi ha la càmera de vigilància que vostè té a la planta de dalt? La càmera de vigilància que hi ha a la planta de dalt, per què l'ha llevat vostè? Perquè si va comentar, és que ja que estàvem així fent pressió sobre els treballadors i un història, i això no és igual. I cada departament té una càmera a l'entrada. L'AVES, Centre Social i el Centre Ajuntament. Cal ficar les càmeres en les entrades dels jocs per evitar que pareix ser que era el problema. Vale, però el problema era la càmera o que la càmera no estava a posar en les condicions òptimes que tocava? No, no és així. Quina era la finalitat d'aquesta càmera, senyor alcalde? La finalitat d'aquesta càmera que li ha fet, quina era? Aquesta càmera se fica, és que aquesta càmera se fica, recordeu, quan nosaltres vam entrar a robar un dia, per anar i dir tot, vam decidir que s'acaba dalt per evitar això, perquè aquesta persona va entrar per dalt. I això és el motiu d'aquesta càmera. I això és el motiu d'aquesta càmera. Punto. No hi ha més motiu. No vull que t'agradi molt que tenia el motiu. Al final se va fer un ple, va fer un argumentari, es va col·lar i va llevar. És a dir, i aquesta càmera no s'ha llevat perquè estava gravant so i no procedia que gravara so. No. I aquesta càmera, com s'ha tingut dalt, gravava vídeo i sonido. I sonido... Les càmeres municipals. Però vostè
sap que aquestes càmeres no són legals, les que m'haguen sonido. Per supost. Les càmeres estan ficades per seguretat i jo estic a favor de la seguretat. Però no estic a favor de que es vulneri els drets de les persones que estan treballant. Si aquestes càmeres graven sol i vostè s'ha llegit el que és la normativa de circuits tancats de càmeres de vigilància, sap millor que jo, senyor alcalde, que això és il·legal. Vostè sap que senyor... Ara ja van d'un lletre que fica que aquesta càmera que està fita a prèdica i està en un lletre que fica que la càmera està disponible. Una cosa és la identificació de les càmeres, senyor alcalde, que això està correctíssima. Una altra cosa és la finalitat de la càmera. No, senyor. El que vull és que estiguin en condicions. Que si no poden gravar... Que no estiguin en condicions. Doncs jo li ho explicaré. Jo li ho explicaré, senyor alcalde. Una càmera... Vull que estiguin en condicions il·legals. I que estiguin legals. Si n'ha que revisar-ho per a que siguin il·legals, però que la llum té que són legals. Vostè entén. Però si graven sonido no són legals. Vostè sap que hi ha la llei de càmeres de circuits tancats i vostè sap que posa que no es pot gravar si no hi ha un perill imminent. Vostè això ho sap. Un perill imminent. No, senyor. No es pot gravar. Vostè sap que no es pot gravar el sol. Vostè ho sap, senyor alcalde. Però això serà la vegada. Perquè no es pot estar en condicions. No. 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 Les càmeres tenen que estar, però en condicions il·legals. En l'accés de les càmeres de les municipals, i tu revisen quan passa alguna cosa. No passa res, ningú revisa les càmeres. Per suposar, per suposar, que tenen que revisar les càmeres que amagat d'informatives. Per suposar, senyor alcalde... Quan vas, que grava. Quan vas a donar a tots els ajuntaments, que grava. Si no ningú diu res, ja sí, ha de tenir un problema. A mi no hi ha problema. Que pot ser el que no repetir. Les municipals, les càmeres, són càmeres bàsiques per seguretat, i quan passa algun incident, poden mirar-ho. Doncs que això que està dient és correctíssim. Però el que jo li dic que ha dit no és això. No li pega algú, vull saber de què s'ha dit. Ja està. No anem a reclamar ningú qüestió. Vale. I per últim, per tractar la meva intervenció, voldria comentar-li que en el plenari del 22 de maig del 2020, el qual es va celebrar per el PIB de conferència 2020, sí, 28 de maig del 2020, es va presentar una moció, la qual va ser votada per unanimitat per tots vostès, en la qual vostè va afegir un primer punt en el qual dia que fa que sigui aquesta moció de referència al Dia de la Dona, per tal de donar visibilitat a les dones del poble. Vostè va portar un punt en el qual dia que parlaria o que posaria en contacte amb el cronista oficial del poble per a encarregar un informe per tal de donar-li visibilitat a aquestes dones. A fecha d'avui, 2022, en quin estat es troba això?